Hola, en aquest vídeo resoldrem un qüestionari amb preguntes sobre el document que hem estat treballant a l'activitat no avaluable 7, és a dir, sobre aquests 3 fulls, sobre els quals teniu 3 vídeos ja al canal. Aleshores, farem un qüestionari per veure si sabem després treballar amb aquestes dades, treballar amb aquests fulls que hem anat creant, i entendre les dades que hi tenim, com modificar-les i treballar una miqueta també la comprensió lectora i l'atenció al detall, que de fet és un aspecte molt important a tenir en compte quan treballem a Excel, l'atenció al detall, per tant, treballarem també això. La primera pregunta és sobre aquesta hoja 1 i és quins han estat els beneficis del mes de juny. Per tant, aquí és simplement buscar el mes de juny i veure els beneficis, que són 2.508,1. El que sí hem de tenir en compte és que aquí se'ns demana resposta numèrica, és a dir, sense la unitat ni el símbol ni res, amb 2 decimals. I en aquesta taula havíem seleccionat que tingués només un decimal. Per tant, el que farem és simplement afegir-lo. Ara veiem que aquest 0,1 era en realitat un arrodoniment que ha fet Excel de 0,6. Per tant, el que copiarem aquí és 2.508,06. Anem a la següent. Aquí se'ns demana quin ha estat el total de despeses de 2024. Si mirem aquí, direu, doncs 2.167,1. No, si ens hi fixem, no té sentit. Això és una de les meves petites trampes de les que acostumo a posar al qüestionari perquè feu les coses parant atenció i en aquest cas, si ens demanen el total de despeses de tot un any i ja veiem que les xifres de cada mes són en molts casos fins i tot superior a això, vol dir que aquí no tenim un total. Tot i que vam afegir aquesta fila de totals, vam veure que podíem no només posar sumes, sinó mitjanes. I aquí el que teníem era una mitjana. Per tant, ho canviem a suma i ara sí que tenim el total de despeses. Aleshores, aquí se'ns demana que posem la resposta sense decimals i arrodonint per truncament. Per truncament, recordeu que vol dir que ignorem el que hi ha darrere de, fins on vulguem acabar el número. És a dir, aquí posa com a 7, però no ho arrodonirem això a un 6, no farem aquesta aproximació, sinó que ho deixarem en 5, perquè estem arrodonint per truncament. Per tant, 26.005. 26.005. Anem a la següent. També sobre aquest full se'ns pregunta quin és el total de despeses del tercer trimestre d'aquest 2024. Aleshores venim aquí, ubiquem el tercer trimestre, que és el que conforma juliol, agost i setembre, i el que farem és sumar aquests valors. Ens col·loquem a qualsevol cel·la i utilitzant o fórmula o funció, com no se'ns especifica realment el que ens sigui més còmode, i calculem la suma de les despeses dels mesos de juliol, agost i setembre, del tercer trimestre. Aquesta és la resposta que obtenim, aquesta xifra, 5.358,70, i ens demana sense decimals, però arrodonint per aproximació. És a dir, ara sí que tindrem en compte que si aquí hi ha un número igual o superior a 5, sí que n'afegim un aquest d'aquí. Per tant, ara sí que posarem 5.359. D'aquí passem al full 2 i se'ns demana quina és la mitjana dels números que hi ha a les columnes Y i N, sense comptar els resultats de funcions, simplement en aquest rang d'aquí. Aleshores, ens col·loquem en qualsevol punt, qualsevol cel·la on vulguem fer aquest càlcul, escrivim a l'igual,
promedio, obrim parèntesi, i ara si venim a la G, seleccionem la N, tanquem parèntesi, i aquí ens apareix 73,79. Ens demana també sense decimals i arrodonida per aproximació. Doncs el mateix, com el número que hi ha darrere la coma, perquè volem agafar-lo sense decimals, és superior a 5, doncs posem aquí 74. Ara se'ns demana quin és el número més alt entre les cel·les C9 fins a E21. Doncs el mateix, ens col·loquem a qualsevol cel·la on vulguem que aparegui el resultat. Escrivim igual max, obrim parèntesi i posem des de C9, dos punts, E21. Tanquem parèntesi i ens diu que és 92,7673. Aleshores hem d'escriure la resposta amb 3 decimals arrodonida a l'alça, és a dir, cap a dalt, tirant cap a dalt. Per tant, escrivim 92, i ara aquest 7, tot i que darrere té un 3, que és un número inferior a 5, com no estem arrodonint per aproximació, sinó a l'alça, és a dir, tirem cap a dalt, encara que aquest número sigui inferior a 5. Per tant, aquí ja no posarem un 7, sinó un 8. Anem a la següent, que és quantes cel·les en blanc hi ha entre les cel·les C11 a M30. Doncs ens col·loquem aquí mateix també i utilitzarem el contar.blanco, obrim parèntesi i posem C11, 2 punts, M30. Tanquem parèntesi i ens diu que són 7. Per tant, simplement posem 7. Ara se'ns pregunta quants números hi ha inferiors o iguals a 60 entre les cel·les C16 a O33. Doncs ens col·loquem a qualsevol punt i posarem contar.si, obrim parèntesi, posem el nostre rang, que serà doncs C16, 2 punts, o 33, punt i coma, i el nostre criteri entre cometes. I el criteri serà que sigui inferior o igual a 60. I tanquem el parèntesi, tanquem les cometes i tanquem el parèntesi. I ens diu que són 49. És important aquí escriure aquest inferior o igual a 60. Si no escrivim l'igual, el número canvia a 48. Això és perquè hi ha una cel·la, que és aquesta d'aquí, o 30, en la qual tenim exactament un 60. Per tant, si en aquest rang contem només els que són més petits que 60, ens donarà 48, però si afegim l'igual, menor o igual a 60, aleshores és quan ens dona 49, que és la resposta correcta. Anem al full notes i ens pregunta si col·loquem els alumnes per ordre alfabètic segons el seu nom, quin és el tercer de la llista. Ara estan per ordre alfabètic segons cognom, anem a canviar-ho per aquí mateix, posem de la A a la Z i hem d'escriure nom i cognoms de l'autor, perquè tot això són autors, són escriptors i escriptores, de l'autor que estigui tercer a la llista, que és Ángel Díaz de Rada. Següent. I ara se'ns demana qui té la mitjana global més alta. Doncs si venim aquí a la mitjana global, podem posar de mayor a menor, la més alta ens apareixerà la primera,
i veiem que és Federica Montseny. Ara se'ns demana qui té la nota més alta a Biologia. Doncs aplicarem el filtre, aplicarem aquí l'ordre de major a menor a Biologia i veiem que és Sayaka Murata. Ara se'ns pregunta qui té la mitjana més baixa a les assignatures de lletres. Doncs busquem la mitjana lletres i endrecem de més petit a més alt. Per tant, la nota més baixa ja ens queda aquí, la primera, i és, curiosament, Mario Vargas Llosa. Casualitat? No, la veritat. Vale, ens demana els dos cognoms, per tant, posem els dos cognoms. Qui té la segona nota més alta a anglès? Doncs venim aquí i apliquem de major a menor a anglès. Ja veieu, bastant senzill. Simplement estem utilitzant una miqueta els filtres per buscar la informació que necessitem. Aleshores, la segona nota més alta a anglès és la de Kentaro Miura. Escriu el nom de la seva obra més coneguda. Evidentment aquí s'havia de buscar, igual que a la pregunta anterior, si no sabíeu els dos cognoms de Mario Vargas Llosa, ja que aquí només tenim Mario Vargas. Doncs, si no ho sabeu, aquí podíeu fer la recerca i trobaríeu que l'obra més coneguda de Kentaro Miura és Berserk. Ho escrivim aquí i anem a la següent. Quantes persones han aprovat? Doncs vindrem aquí baix, per exemple, i utilitzarem el comptar sí, però en comptes de amb un número, amb un criteri en base a números, a més gran que o igual que, buscarem el text. El que farem és escriure igual contar.sí, obrim parèntesi, posem el nostre rang, que bàsicament és aquesta columna d'aquí, punt i coma, i entre cometes el nostre criteri. El criteri és que digui aprovat. Per tant, escriurem aprovat entre cometes. Ho hem d'escriure tal qual com ho haguem escrit en aquest condicional. Si ara aquí ho escrivíssim diferent, que confonem la B baixa amb la B alta, ens sortiria 0. Per tant, important escriure-ho tal qual. I ara sí, ens diu la resposta correcta, que és 45. Ara ens demana quina és la mitjana de Patrick Rothfuss a les assignatures de català, castellà, literatura i anglès. Aquí el que podem fer per trobar aquest escriptor és o bé endreçar, per exemple, segons cognom i buscar per la part de baix, o posar-lo de la Z a la A i buscar-lo per aquí, per la part de dalt, que el trobem fàcilment, o si no ja sabeu que també tenim aquesta eina de buscar que ens permet escriure el nom o cognom, és a dir, el que estiguem buscant, i ens ho localitza. En qualsevol cas, el que hem de buscar és la seva mitjana en les assignatures de lletres. Per tant, buscarem aquí a la fila 9, la mitjana de lletres de Patrick Rothfuss és 9,08. I ho hem d'escriure amb un decimal i arrodonit per aproximació. Per tant, en comptes de 9,08 posarem 9,1. Aquesta d'aquí realment té també una miqueta de trampa. Anem a fer igualment les dues coses, vale? Ens demana si la mitjana de les assignatures de ciències suposa un 26% del global, quina serà la mitjana a les assignatures de lletres de Caterina Albert. Per localitzar fàcilment a Caterina Albert, tornem a posar de la A a la Z i la tenim aquí. I ara sí que farem aquest canvi de la nostra mitjana ponderada i posarem que ara les ciències compten un 26%, però realment no cal per respondre a la pregunta, ja que
el percentatge que puntuï, que compti en la mitjana global, les de ciències o les de lletres, no modifiquen en absolut la xifra que hi ha aquí. Per tant, podríem ja respondre, sí que ens demana amb 3 decimals, per tant, el que sí farem és afegir-li un decimal aquí a la mitjana de lletres i copiem. I ara modificarem les mitjanes ponderades simplement perquè veieu com es fa, però realment aquesta pregunta tenia una miqueta de trampeta perquè se us demana que modifiqueu aquesta columna d'aquí, però realment la resposta la tenim en aquesta altra. Vale? Una de les meves estava inspirada aquell dia, suposo. Aleshores, el que farem és anem a col·locar-nos aquí i aplicarem el canvi a totes les files. Ara tenim que les ciències compten un 42% i les de lletres un 58%. Aleshores, si modifiquem això, si volem que passi a ser un 26%, el primer que hem de fer és canviar aquest 42 de 42% per un 0,26 i ara haurem de modificar també la mitjana de lletres, perquè si això comptés un 26 i això es queda en 58, no arribaríem al 100% com per obtenir aquesta nota global. Per tant, el que farem és, per arribar al 100%, al 26, què li falta? 100 menys 26, 74. Vale? D'aquesta manera hem aplicat aquest canvi i ara veiem com quedarien les notes si aquest fos el percentatge, no? Amb aquest 26% a la de ciències. I podem comprovar també que, evidentment, no afecta a la mitjana de lletres, que és el que se'ns està demanant realment, perquè això sorgeix de les notes que hi ha aquí, i això sí que és una mitjana aritmètica. Per tant, simplement era una miqueta trampa per veure si a l'haver modificat aquesta columna de mitjana global, quèieu i em responíeu aquí 4,03 en comptes de veure que realment es demana aquest 3,558. I efectivament, la majoria heu caigut. Però detalls així que a més, ja sabeu, a Excel llegim molt bé, fixem-nos bé sempre en el que se'ns demana, vale? Ben atents, i així aconseguirem treballar sempre amb més precisió i disminuir el risc d'errors. Si teniu qualsevol dubte, feu-m'ho saber a comentaris i ja sabeu, si voleu més continguts sobre aquest tema, em podeu seguir a Instagram, on aniré penjant petits vídeos curts, reels, també relacionats amb Excel, Word, PowerPoint i altres cosetes que veiem a classe, entre moltes altres coses d'altres temes.